una pel·lícula, la de Rocky, que parla de l'esforç i que precisament va inspirar molts joves a practicar esports de lluita i que tants anys després encara podem traslladar a casa nostra. Perquè avui volem parlar d'un exemple de com aquest esport pot ajudar a integrar socialment a joves que tenen dificultats. No parlarem de boxa, però sí parlarem del karate. Ho fem amb el José Luis Redondo, que és de l'Associació de Karate de Can Peixauet a Santa Coloma de Gramenet. José Luis, molt bona tarda. Molt bona tarda. Parlàvem d'aquesta cultura de l'esforç, no? De que implica esports com el que practiqueu vosaltres. Suposo que això cada dia és el que transmeteu als joves. Sí, un dels grans objectius és transmetre això, l'esforç i tot el que pot aportar de bo a l'esport. Explica'm una miqueta com va començar, perquè la teva trajectòria té les seves curiositats de quan tu treballaves a Santa Coloma de Gramenet, al costat dels alcaldes Bartomeu Muñoz i Núria Parlon. Uh-huh. Després vas anar a treballar com a auxiliar a la biblioteca de Can Peixauet i allà és on et vas trobar amb una situació, potser, una mica complicada, podríem dir, amb alguns dels joves que apareixien a la biblioteca, que això et va inspirar en alguna cosa. Sí, bueno, era una situació de la qual no era normal, com dic jo, no? Era una situació una miqueta que se'ns anava de les mans, no? Hi havia un grup de nois que, bueno, tenien un comportament que no era el més adequat per a una biblioteca, no? Eren nois que tenien problemes amb la justícia i van trobar a la biblioteca el lloc perfecte per amagar-se. Molt ben pensat, no? La policia no anirà a una biblioteca. No els anirien a buscar allà, no? Sí, però vam començar a tenir uns comportaments que ja començaven a ser insostenibles. Estava descontrolada, potser, la situació i tu prens una decisió arriscada. Molt. Que és proposar-los anar a on, a fer què? Sí, més o menys vaig fer una miqueta el joc psicològic aquest, no? Vaig intentar que ells m'invitessin a mi. Ells me'n van invitar a aprendre en boxa. Jo aprendria boxa d'ells. Casualment, avui que parlem del boxa, la majoria d'aquests nois, que la majoria eren d'origen magrebí, li s'agrada molt el boxa, i em deien, tu ets molt gran, però podem ensenyar boxa. I bueno, doncs a mi m'agradaria aprendre boxa. Jo, clar, no li vaig dir que era cinturó negre de karate, Kyokushinkai. Li vaig dir, bueno, vaig pensar que podia ser una forma d'empatitzar amb ells i van quedar el següent dissabte a la Llera del Riu i la classe de boxa no va ser tan eficient per part seva com ells pensaven. Què van descobrir allà? Que bueno, tu en sabies, no? Que en sabies més que sabia una miqueta pensaven. Més que ells. No, tampoc molt, però sabia una miqueta més que ells. Nosaltres el nostre estil que fem és de molt contacte, llavors estem acostumats als cops. No portem res, clar, si en els guants, doncs, i a ells li donava molt, bueno, quedaven al·lucinats quan em donaven cops i jo parlava, estaven donant-me a l'estómac i jo parlàvem. Dona una miqueta més fort, dones molt floix, i llavors ells, ostres. I, bueno, li va cridar molt l'atenció i van dir, volem aprendre això, ens encanta. A la setmana següent, una altra cosa que les va encantar va ser que nosaltres, quan fem exhibicions i per ser cinturó negre has de trencar un pal de béisbol a la cama. Llavors vaig dir, aneu a comprar un pal de béisbol al Decathlon i ho porteu. I ho van portar i bueno, aguanteu aquí. Ja. I van donar el cop de cama i van dir, ostres, van quedar, volem fer això. Llavors ahir va començar aquesta idíl·lica relació. Allà tu penses que realment aquells nois poden deixar d'anar a la biblioteca a amagar-se de la policia o a amagar-se de fer segons quines coses i utilitzar l'esport potser per una altra cosa molt millor, no? Sí, també és veritat que la gent em diu, hòstia, com ho has fet? Ets un crac. No, no. Hem tingut molta sort, sobretot perquè hem anat pas a pas. No ha sigut, no faré això i seran com ara, que molts són referents, estan treballant en coses impensables. Dic moltes vegades, ara un dels nois, van començar el Tito, doncs ara... Vull que em parlis del Tito, parlem del... Sí, li serveix el cafè a l'alcaldessa, als regidors, i mira... Parla'ns del Tito, què va passar amb ell? Quin era el seu cas concret? Perquè no era fàcil, venia d'una situació familiar difícil, també. Tito va ser un cas molt complicat. Pensa que jo una vegada l'ho vaig expulsar, perquè va fer un robatori,
quan ja havien començat una miqueta el projecte de forma seriosa. Jo dic de forma seriosa sempre que parlo quan van tindre un local, quan van tindre una assegurança, quan van tindre una federació, llavors ja era una cosa amb cara i ulls, no? Com jo dic. Llavors li vaig dir, ja no puc permetre que facis aquestes coses que feies abans de començar tot això. Tot això ho van començar per tu, sobretot, perquè eres el cap de tots aquests nois que venien a fer el darulls a la biblioteca i vam arribar a un acord de que no faries això. Ara que comencem el projecte no pots, perquè el tancaran. Va agafar un dia una pizza d'aquestes enormes a la Rambla i va anar corrents cap al darrere i el de la pizzeria darrere d'ell no l'agafava. La vaig dir fora. Me'n recordo que venia cada dia a la biblioteca, sisplau, i no, i no, i no. M'enrotllo perquè és el tema que el dia que em vaig donar compte de la seva situació. I que no, i que no. I un dia deia, sisplau, dona una oportunitat més. Mira, ven a casa meva, només ven a casa meva i ho veuràs. I m'entendràs tot. I dic, vinga, aniré a casa teva a veure què és el que m'ensenyaràs. Què és el que vas descobrir allà. I clar, com va ara. Doncs que vivia en una casa sense llum, sense aigua, sense menjar, sense calés. No és veritat del tot. Tenien, sempre ho recordaré, un iogurt d'aquests marroquí, relativament gran, el doble que els que compren aquí habitualment, i em va dir, si trobes qualsevol cosa que es pugui menjar, que no sigui això, no aniré més a la biblioteca ni et demanaré més perdó. I per rematar em va dir, mira, i això? I em va donar un full en el qual tenia un desnonament que ja estava sentenciat, o sigui que estava esperant, que va arribar també. Uh-huh. I li varen ajudar i ara, bueno, li van poder, després de treballar molt, aconseguir un pis. El Tito és un dels grans exemples de tota aquesta feina que tu has fet durant tots aquests anys, perquè a més, no només per la situació complicada que tenia, que no és, vol dir que tots els nanos que vinguin a practicar el karate amb tu la tinguin, però que sí que els hi serveix com a exemple. No sé si els hi serveix com a referent. Ell mateix ha anat a parlar també amb els nanos, no? Sí. Montse, al principi van començar, quasi tots el que teníem eren aquest tipus de problema. Van començar així. Però també és veritat que quan el temps et dones compte que has de millorar. I una manera de millorar és no estigmatitzar aquests nois. Si tots tenen el mateix problema, ells mateixos, el que li fem és ficar-los a un sac que no toca i molt menys ajuda. I com els acabes atrapant amb el karate? El karate atrapa sol. Jo ho sabia perquè a mi em va atrapar. Jo vaig començar sempre, a vegades, mare meva s'enfada, eh? Si avui m'estarà veient i dirà, per què quan te diguis això? Perquè la gent pensarà que està... Diu, no, nosaltres quan jo era petit no tenia cap problema, perquè érem d'una família mitjana, però quan va morir el meu pare vaig tindre una època més dolenta, estava més agressiu i sobretot jo pensava que a casa meva no arribaria per portar la vida que sempre havien portat. Jo, llavors només que volia treballar, volia... I aquesta angoixa em feia sortir una miqueta en agressivitat en algunes situacions. I el karate em va ajudar. El karate em va enganxar. Jo vaig dir, ostres, és increïble. És que surto del gimnàs, però no només per descarregar, que és el que potser avui parlem. El karate, a més, va una miqueta més enllà. És la disciplina, és... En el karate cada classe concentra, s'ha de posar sobre les cames, meditar, el mestre os, abans d'entrar os, quan surt os, saludar, és molt, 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 molt disciplinat. Tota aquesta disciplina entenc que és el que tu has encoratjat a que tinguin tots aquests joves. Aquesta disciplina és la que jo crec que és una de les claus que ajuda a que aquests joves... Perquè és molt respecte. Ensenyem a respectar. I quan tu respetes, vols que et respetin. Llavors ells estan ficats en un munt on no n'hi ha respecte. És la llei del més fort. I allà no. Allà un cinturó que és més alt... Al principi va ser tan difícil, perquè qualsevol cosa, com per exemple respectar una dona, era tan difícil. Deia, no, és que al nostre país això és normal. Però donant-li un cop de mà a una noia... Ja, però és que... Vas arribar a fer cursos de violència de gènere. De violència de gènere... Hem fet cursos fins i tot per deixar de fumar.
que van deixar de fumar, entre ells i jo. Que al mateix temps, a més, a través d'aquest curs. Sí, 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 sí. Ves que no, va molt més enllà, no?, la feina que feu. Sí. Però sobretot explicar-li, dir-li una vegada o altra i sobretot sempre fer-li entendre això que li dius. Jo sempre dic que he de fer entendre, però de la forma més real. Jo sempre recordo quan vam fer el curset per deixar de fumar, vaig després fer un curs de monitor i quan vaig explicar per què vaig fer aquest curset, em van dir, tu ets còmplice d'un delicte. Jo vaig arribar a dir, ostres, però la forma que jo vaig fer això no era la correcta legalment, perquè era una noia que li donaven cops d'una forma molt, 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 molt violenta cada dia perquè fumava. Llavors un dia... A casa, amb la família? A casa. Portava una mossegada que portava un tros de carn penjat. Llavors li vaig dir, això ho hem d'arreglar, què passa aquí? Quan va dir, mira, és això. Primer no volia, no, senpai, por si plau, digue-m'ho, sisplau, que hi haurà problema. I va dir, al final, mira, si t'ho dic la veritat, si tu fas el que has de fer, els meus germans avui no dormiran a casa, s'aportaran a menors, no sé què. I vaig dir, bueno, què ha passat? I van dir, mira, passa això, això, ho fumo. I diu, bueno, hi ha dues solucions. O anem de casa, o deixem de fumar. No puc quedar-me de casa, no tinc calè, hem de deixar de fumar. Ja no puc, dir jo també ho faran tu, ja em vaig vindre arriba. Però quan vaig contar això, em dic, tu ets còmplice d'un delicte, tu tens que passar part a la... Diu, ja, i hagués sigut millor, potser, que hagués vingut la policia, els pares emmanillats, la mare emmanillat, els tres germans petits amb 2, 4 i 7 anys, serveis socials amb menors... Clar, perquè potser no està vist com el procés a seguir, no?, quan hi ha un cas d'aquestes característiques, però tu més que ningú coneixes la casuística d'aquesta família, no?, i potser la solució més fàcil. Jo sempre he dit que, bueno, sempre he dit que moltes coses de les que faig se les dec a Maria Font, que va ser la meva directora, la primera directora de la biblioteca, que va ser la persona que em va... Clar, jo venia de... El traje, la corbata, molt bé, l'alcalde, l'alcaldessa, hòstia, la vida és tot molt maca, tot és preciós. I arribes a un lloc on dius... Una altra realitat. Una altra realitat. Escolta, quantes persones, quants nanos teniu ara, a dia d'avui? Ara estem en una situació una miqueta especial, perquè hem començat amb els grans, però no amb els petits, per el tema Covid. No volent poder patir... Estan espantats? Volen entrenar. Ja tinc posat el xat del WhatsApp mut, perquè això és una bulleria. I quan, sisplau, no puc. Per a l'Instagram, senpai, no em digueu res més. Ja jo avisaré quan comencem. És que la nostra vida és el millor de... Jo els entenc. És tan trist que a vegades, per molts d'ells, el millor del dia és fer karate. I m'ho diem cada dia. I m'ho diem, digo, no. Són famílies que et consta que ara actualment, després de la pandèmia, també ho estan passant malament, a més a més. Moltes, moltes. Jo pensava que seria més per el tema de la malaltia, però no, en aquest cas, sobretot és per el tema econòmic, estan patint situacions molt, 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 molt difícils, algunes famílies. José Luis, esperem que pugueu recuperar aquests entrenaments i que pugueu continuar endavant amb aquesta tasca, perquè, com hem conegut, no és només esportiva, sinó també tota aquesta tasca social que feu a Santa Coloma. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, per convidar-me. Moltes gràcies. Nosaltres fem una petita parada per la publicitat i continuem de seguida.